Dinàmic. Dale, molla. Ara dinàmic. Hola a tothom! Benvinguts a Bufates Balearicus, un podcast al qual li fan poc cas. Que si mollem el motor arranca més aviat. Ni podríem fer més. És un pot d'aquí, un pot d'allà, d'importació, d'exportació, illenc, immigrant, emigrant, i mirant de fer-ho tot el bé que sabem, que no és molt. Fa l'or de naftalina, de brit d'espadrí tret del ropero vell, de sofre i de sofrit. I per què no... I de mal sofrit. De sofrir les putes torres que mos pegam just començar el programa. Avui no tenim ni pa, ni sobrassada, ni tan sols dues tristes quielitas, ni mitja pastilleta de xocolata. Han passat les festes de Nadal i estem embafats, lo guisante. Tan sols tenim Fanta Zero, això sí. A tope, que no falta la Fanta Zero. Tomeu, i avui estàs millor. Avui estic un poc millor i la tos no se hizo verbo, ara és adverbio. Mare meva. Ara ha passat una temporadeta guapa, no? Hòstia puta. Quantes setmanes? Joder, sí, moltíssim. Oh, aquí tenim fleumes... Sí, exacte. Jolín. Perdona. Tenim una avui tenim una de secció... Com que al final mos han dit tantes vegades que deim massa pecats, han fet una secció de pecats. De pecatots. De pecanos. De mal xerrada, paraulotes. Sí. Ha dit, com diu el meu fill, ha dit una paraulota. Nosaltres mos deu una grosseria. Ha dit una paraulota, però bueno, contarem una que des petit, que ja m'ha fet molta gràcia, que encara ric. Encara rodola. Encara ric. Bueno. En quin capítol mos trobam avui, tia? Però ja no ho sé. Avui som al capítol 14. I... En sèrio, de llegir això, Tomeu? Has de fer la que trobis, Sebastià. Joder. Això és 50-50. Però això ho he escrit jo, no tu. Va escrit el ChatGPT. Oh! Té un dilema, tia. Ara està llegint l'esqueleta i s'ha trobat per primera vegada. Clar, el que li sol passar, obri l'esqueleta per primera vegada quan ja han pitjat rec i, sorpresa, és una darrere l'altra. Espera. Heu d'entendre que nosaltres l'esqueleta la fem per poder tenir un fil conductor, que no vol dir que després el seguirem. Ui, quina paraula que m'he quedat d'inventar. Però és per d'una línia. Després fem el que volem amb això, però per tenir alguna cosa. La gentia no el sol obrir. Bueno, problemes o avantatges, perquè el tio llavors ho quadra. Però bueno, ja ha passat. Espera, ha entrat música en el tope. Hoy en el capítulo 14, Jennifer Gabriela se ha dado cuenta que aún ama a Carlos Alberto, el primo ilegítimo de Roberto Aurelio, que contrajo matrimonio a su vez con María Teresa, la que se la ponía siempre. Todo este entramado perderá cualquier sentido cuando llegue Juan José Manchoso, el hombre hermoso, el señor y amo de la hacienda que tantos quebraderos de cabeza ha dado a toda la familia, che. Y que acabará quebrando con toda asociación, hijo puta. No, això havia de ser venezolano. Con sus hijos bastardos. Bé, tio, espera, man. He passat molt de gust. ChatGPT que ha fet, inventat una telenovela? No, tia, te juro que m'he escrit jo. Però me feia molta il·lusió sentir-te xerrar venezolano. Me sap greu, perdó. O sigui, com que saps que no m'ho mir, me poses putes travetes, no? Exacte. Volia saber fins a on arribàvem. Vale. I jo pensant, no... Exacte, jo pensant, igual vinc que... Saps això que a vegades te diuen, t'ho han dit, no és vera, i tu acabes actuant com que sí, saps? Això és que segurament m'ho ha dit, havia de llegir això, i jo no diré que no, saps? És que tenc la puta memòria d'un canari, saps? I no... No, clar. Ha quedat molt bé, tia. M'ha agradat molt. Hòstia, tio, cabrón, me l'has colocado. Bueno, mira. Ja està, no, en fin. Me la como. Venga. Amigo, mira. De què xerrarem, Tomeu? Avui
I d'avui xerrarem... avui farem un resumen de les notícies més importants de lo que hi ha hagut en el 2023. No, és broma. Nosaltres no fem aquestes coses, recordam que nosaltres no som un informatiu. Millor el contrari. No vos posareu el dia de lo que passa si mos escoltau, i si en cas sentireu qualque notícia bastant inútil i nosaltres la convertirem en inútil totalment. Vale? A part d'això, també tindrem anècdotes, vocabulari graciós, vivències de nins en els pobles, dibujos animalos i lo que entra en calzador. Recordeu que mos podeu escriure per internet a bufotesbalearicos@gmail.com, per Twitter, m'ha agradat això. Twister, era una xocolatina. Sí, una xocolatina que te quedaven les dents aferrades que pareixia que t'havien picat hormigón, que t'havien fet un encofrat a darrers incisivos. Era dentista friendly. No, bueno, claro, totes aquestes coses venien powered by dentistes. Exacte, en la targeteta darrere. Com era jo, 9 de cada 10 dentistas aconsejan masticar chicle sin azúcar. I el fill de puta, és que fa 10, que el cabron aquest que està allà, rotllo, així en manetes dient, no, xiclets boomer en tot el sucre del món, dali carro, saps? 9 de cada 10 dentistas, i el que hace 10 és el que gana dinero. Exacte, el que fa 10 era un cabron, saps? En fi. Bé, i mos podeu escriure per Twitter a @bufotespodcast. Ja sabeu, publicam un capítol nou els diumenges a les 8:30 del capvespre. I si no vos agrada el que sentiu, primer de tot teniu un problema. I segon, podeu aprofitar i pitjar la campaneta. Si vos agrada, si no vos agrada, no. Hombre. Si no vos agrada el que sentiu, pues pitges stop, fora, i te poses a escoltar Iker Jiménez, el que te doni la gana. Exacte, i Barco, sí. I cada diumenge tindreu... Cada diumenge... Avui va bé, el corrector. La dislèxia no, lo guisante. Tindreu la dosis bufotera recomanada per l'Associació d'Animals de Torrent de les Illes Balears. Claro. Res, recordeu això, que vos podeu subscriure i que mos fa molta il·lusió sempre veure que tenim nous subscrits en el podcast. Correcte. I crec que això és tot, no? Vámonos. Au, Dios, mon anem. Notícies bufoteras. Avui tenia tot amb acento així. Fem Sí. tot el podcast Sureño. Bueno, sí, però diria algo. No. Detienen a 2 personas tras identificarse con documentación falsa de la República del Mendalerenda y portar 3 quilos de marihuana. En pinces, la notícia. És un poquet confús, això, quan ho llegeixes. Uno de los detenidos que manejaba la furgoneta tenía el permiso de conducir retirado por pérdida de vigencia, además de circular sin cinturón de seguridad y bajo efecto de las drogas. En 3 quilos de marihuana. Què vol dir? Que la vares tastar, punyetero? No. A més duia material. En esta bolsa hay mucho material. No sé si es dura, pero es drogadura. A mí me huele mal. A mí me huele mal. Vale. Vale, ja està. Duim-nos si fas dins la vena, me sap greu. No podem evitar. Dis la vena, que tens una. Una que passa per totes coses, és com una corda. Bueno, aquest tipus, lo més sorprenent de la notícia no són els 3 quilos de marihuana, sinó que... Sí, la marihuana és igual. Que putes. No, aquí hi ha una cosa un poquet delicada i és la República del Mendalerenda. Què és això? O sigui, hi ha una república, per lo vist, montada del Mendalerenda que tu te pots acoger a ella. No, però digueu tot, Tomeu. Conyo. Vinga, xerra. Que en aquesta notícia, per primera vegada, perquè jo no m'he llegit l'escaleta, però han fet una feina d'investigació. Ah, sí? Vale. Sí. Què diu? República, de documentació falsa de República del Mendalerenda. Però és que això existeix. Claro. Existeix de veres. Van fet una feina d'investigació que es posen a Google, República del Mendalerenda, i surt, què te surt, Tomeu? Surt realment la seva pàgina web oficial, r.ml
que és República... ara no me diu aquí. No, República República Errante del Mendalerenda. Correcte, Vale? REML. Sí. Però el domini és republicamendalerenda.net. Sí, això sabeu que s'han juntat una panda, que malament queda, no, un conjunt de persones que han fet aquesta república, diu, les institucions posa acogiéndome a los derechos de propiedad intelectual y de libertad individual contemplados por la ley, por el presente documento me autoproclamo independiente e instauro la República Errante Mendalerenda, acogiendo como territorio nacional la superficie sobre la que tenga contacto, o sea, allà on hi ha els meus peus, Exacte. i mis fronteres inviolables... La teva còrpora, per dir-ho clarament. Es Coserrí. El Coserrí. Animata. I mis fronteres inviolables són les de... anava a dir Minabo. No, No, Minabo, bueno, inviolable. Vam fer una tesi damunt això. Son las de mi contorno físico. No estava molt en fora. Siendo las psíquicas de mayor alcance y abasto, no reconociendo otras autoridades ni leyes extranjeras más que las basadas en la honestidad, sentido común y colaboración constructiva. És espès. Aquí llavors informa a la comunitat mundial la República Errante Mendalerenda en el uso, su soberbia establece su constitución en los siguientes artículos aprobados en el pleno de gobierno del 100% de los votos a favor, i hi ha una quantitat aquí d'articles, o sigui, tenen articles i tot clar, perquè escrits. és una república, no, és brutal, i te donen un carnet. Efectivament, aquest home duia un carnet de republicamendalerenda.net y diu que el portador de este documento queda acreditado como soberano, que és com un conyac, de la República Errante Mendalerenda. Te donen un número, quan s'ha expedit, validez indefinida, òbviament, collons, y acoge a su propietario al derecho internacional como diplomático en países extranjeros. És a dir, pots viatjar a altres puestos, a altres països on no hi hagi aquesta república. Mare de Déu. Saps què diuen? Mal pel cap i no són crosteres. Sí. Mam, això és una... Però brutal tot el que s'han muntat. Sí, és una manera d'anar amb un ou de fora per si te passàs alguna cosa, dir, ojo aquí, que ja són del Remi, Reml. Mem, tomeu, apunta, sí. Tenim retos o challenge. El primer que ja no han fet, el de paper de vàter marrón. No l'han comprat. De Renova, que no l'han comprat i ni l'han provat, ni han fet sandboxing, ni han fet testing. I jo crec que ens hem de fer dos carnets de Reml. Jo ho vull ser, de Reml, dels Mendalerendas. Apunta. De los Mendalerendas, venga. Apunta. Hacernos de los Mendalerendas. Hacernos de los Mendalerendas i fer provar paper de vàter. Y torcarnos con papel marrón de vàter. Sí. Vale, hecho, apuntat. No hi ha molt més que dir. Jo crec que quan seguim d'aquesta institució oficial, amb bases sòlides i tal, crec que pensarem d'una altra manera. I ja podrem opinar sobre aquesta notícia i tot això, com a dir, quin cabrons, mira el que li han fet a aquest companyero nostre en Mendalerenda. Que podem fer també un dia, podem xerrar d'això, una broma que en el final s'ha escalat i ha arribat a ser algo. Per exemple, te'n recordes? El Dogecoin, aquesta moneda, aquesta criptomoneda Dogecoin, que era un PRT. Sí. Que va iniciar no sé qui en pla broma i va arribar a valer un pastizal i valia un cèntim cada no sé quant. O sigui, pues això, coses que per broma acaben... No, clar. Jo aquí veig un poquet de religió d'aquestes rares i absurdes, tipus els seguidors dels espaguetis i tot això, aquell que tenen un déu que és un espagueti gros i coses així. I un dia vaig trobar un fil i és infinit el que se pot arribar a seguir. Però, bueno, és que tindríem per un parell d'episodis amb això. Sí. Seguim. Siguiente noticia. Venga. Seguimos. Pide ayuda a sus vecinos después de llegar desnudo a casa tras una cena de empresa. Necesito saber dónde encontraste la ropa.
això s'ha fet viral perquè resulta que les xarxes socials darrerament hi ha com una espècie de febre per publicar notes que penja la gent que viu a comunitat de veïnats. Posen notícies típiques xorrades que diuen, por favor, cuando hagan el amor hagan menos ruido, todos tenemos derecho a disfrutar, però en el rellano. Exacte, allà tenen un puesto i van ficant notes. Vale? Vale. I d'un tio que, per lo vist, va arribar una miqueta perjudicat, val? Vale. S'havia caigut de genolls i s'havia fet una jonera, vol dir. Más o menos. Vale. I el pobre demanava ajuda perquè se va aixecar fora roba, això tots mos ha passat, després d'una festa d'empresa, Claro. tots mos ha... Has deixat la calefacció en marxa i tenia molta calor. A tots mos ha passat i ell diu, només diu, ostres, he arribat aquí, diu, però i diu, no, se me fue de les manos, però qui va trobar la roba i li va deixar plegada a davant el portal vol saber qui ha estat per poder fer una reconstrucció de lo que va passar aquest vespre. Se nota aquí. A ver, es un poco largo. La cosa se fue un poco de las manos. Sí, no encontraba mi ropa y puse mi casa patas arriba buscándola. Obviamente no tuve éxito. Una nota escrita más seva em va deixar en el rellano allà. Llevar todo el fin de semana dándole vueltas, creí había vuelto a casa desnudo esa noche. Quiero dar las gracias al vecino que la encontró y la dejó en el portal. Está un poco mal escrito. Pero necesito saber dónde la encontraste para rellenar lagunas y zanjar la historia. Por favor, si fuiste tú, escríbeme debajo en algún lugar donde encontraste mis cosas. Claro, el tio vol fermar xaps. Jo aquí veig una persona molt metòdica, que no se'n vol passar de dia sense saber què va passar. És un tio molt metòdic, molt ordenat, supercuriós, claro. La seva feina sempre és típica de 4 bolígrafos penjats a la butxaca, en el butxacó. I ordenats per color. Ordenats per colors i coses d'aquestes, i aquest dia ho va donar tot i va rebentar tot i va acabar tirant les botelles per terra i la va liar parda. A on són els bolígrafos, a on és la meva roba... Va perdre tota la dignitat que duia. El secretari de l'oficina Jiji en la rieta quan el van veure i tot això. Has vist en Jiménez. Que l'ha liat de parda. Bueno, ja està. Coses que passen. Sí, Ningú perfecte. Passes que cosen. Bueno, siguiente. Espera. Sube música. Vámonos. Se indigna con los vecinos de la mujer que le hacía las uñas a su novia. Que alguien me lo explique. És a dir, estan xerrant un poquet de lo mateix, en el rellano, amb els veïnats. Ok. No entenc una merda. És complicat. És a dir, s'indigna. El tio està indignat en els veïnats de la dona que li fa les ungles, que li hace les uñas, vull pensar que li pinta, perquè no li construeixen ungles, és a dir, no són... amb una impressora 3D. Hacer uñas. Sí, hacer uñas, sí, que és tot salta. Hacer uñas, jo de tot d'una me pensava que era la gent quan se posava gelosa. Claro, sí. Que hacían uñas. Fer ungletes. Sí. No, però ara no, resulta que és pintar les ungles, arreglar-les, posar-li rodillo i coses d'aquestes que fan. I ara te pinten un Picasso o un ungle. Les ungles del dit petit del peu te pinten un Picasso. Vale. O sea, el nivell d'indignació forward elevat a la màxima potència. Està indignat amb els veïnats de la dona que li fa les ungles a la seva... A la seva lota. Hòstia puta. Sí. El usuario de TikTok, Pablo Cés, denuncia la actitud de los vecinos con la profesional que trabajaba desde su casa. Clar, aquesta dona feia les ungles i feia feina des del pis de dalt, per exemple, i veia una traquelada de gent que anava a fer-se les ungles a casa seva. I, vamos, que hi havia un pifostio en el rellano a tota l'escala de gent que pujava i baixava. Això és bastant il·legal, però bueno, no direm. M'entens? Perquè... Pujaven a fer-se les ungles a dalt. Hi havia molt de Cristo, caminaven i feien molt de renau. Era per això. Claro. Sí. Bé, de totes maneres... No és per la puta lo que fas pinta ungles, me cago en Déu, que no perquè no fan una cosa normal i no li han de posar allò que és radioactiu.
Que no és bo per la salut. Jo no puc, que jo punyetes. m'ofenc, No, tio. no, no, Jo m'he no. d'anar... Drolla. Jo me'n vaig de que nostra. Drolla, jo també, ja fuig. O Me'n vaig de que nostra, me'n vaig... Exacte, me'n vaig a mi de la Garriga. Senyores, o fan. Mem, he de dir, dato curiós, aquest lot, aquest jove, xerrava malament d'això dels pintungles i tal. El tio du una ceia amb un trosset afaitat. Té una cara de pur. En quina posició te posa, jovencito, si t'has afaitat a posta un tros de ceia, perquè aquests que s'afaiten un trosset de ceia és per simular que han tingut una brella i els han xapat una ceia. A mi m'han partit una ceja. No. Ara està de moda agafar la fueta d'afaitar i fer clic un teat Tu no a havies la ceia. agafat benzina per mentre. Sí, claro que sí, hombre. Ja és 0-0. Una Fanta. Hombre. Fantas... ¿Qué era? Fanta Cero. Ja no me'n recordava el que se deia l'Estrella Galícia. Oh. No, tio. Això haurem de llevar. Perdó, borrar. Aquestes afeitadetes de ceia, que els m'expliqui qualcú que li agradi fer-se això i ja en xerram, vale? Envieu-me un mail perquè no ho he d'entendre i no he trobat informació al respecte d'anar amb un trosset de ceia afeitat. Si mola i és guai, pues me sap greu, som vell i ja no ho entenc. Ok. Next! Un hombre aguanta un estornudo y se abre la tráquea. Comor? Això, Amb una xem. el lots i el lotes, escoltau. Sí. Això que vos diuen que és dolent, aguantar una xem, Principios básicos per fer una xem. Per favor. jo havia sentit que lo normal, és a dir, que això ja a nivell dia, lo normal era que anessis alerta si tenies els xens i els aguantaves i anaves de diarrea. Ah, això sí, incompatibilitats. Sí. Hi ha una cosa incompatible amb l'altra, sí. Bueno, incompatible no és que sigui incompatible, te pot passar les dues coses Claro, al mateix temps. sí. Lo que passa és que posa't a cobre i t'ho dins la banyera. Jo m'aniria dins la banyera si faig de diarrea i estic... plastificat. No, perquè allà faries un kinder bueno. No. Tia. Per Tu si parles dius que un globus d'aquest quan els hi dones una volta, que surt un poc d'aire. No, per un així dius costat. una Coca-Cola quan li tiren un mentos de dins i tapen. Que si dus calces se t'inflen els garrons, saps? Què passa? I vas allà amb dues bossetes. No, però, M'han dit que som un poc massa escatològic, ho sàpigues, Tomeu. Grollers. T'ho faig a saber. De les reviews, per la vista de darrers programes, les reviews m'han dit que se m'han van pot la pinça. Que és igual, si només però ets és que pinça. nosaltres no tenim temps de reaccionar perquè gravàvem 7 o 8 programes per en band, o sigui que tanmateix pues, això no s'arreglarà mai. no hi ha reacció, no. No hi ha reacció cabal, però bueno, No. un hombre aguanta un estornudo, això segons Gizmodo, que és la pàgina super, vamos, bàsicament, un hombre de unos 30 anys, Nosaltres ja molt bé gros, ja tenim la tràquea menys elàstica que aquest senyor. Afortunadamente logró una rápida recuperación. Bueno, macho, saps? Passen coses molt rares. També vaig llegir, aquesta no la tenim documentada, però que per Quora, que també és una pàgina web que pengen coses tipus Reddit i coses d'aquestes que pengen un nin que va acabar a l'hospital perquè va aguantar la respiració perquè sa mare no li va comprar una Play. Això és com una huelga d'hambre, però fora de respirar. No, però en seqüeles. Per la vista va quedar en... Me pensaves que no estava capacitat per tenir seqüeles per no respirar. Ell tot solet ja mollava. No, és Però vera. generalment jo també, tota la vida, havia pensat que això era impossible. Jo dic, ara me suïcidaré fora de respirar. No se pot, això, literalment. Record que t'ho estic dient tot això de memòria, però no ho tinc apuntat, però que molta gent li deia... Perquè xerrava en primera persona. Diu, le he prometido a mi hijo una PlayStation, si treuen bones notes, al final ha tret bones notes, no li he comprada, i ha aguantat la respiració fins que ha caigut rodó i l'ha botut a l'hospital i per lo vist tindrà seqüeles, saps? I tota la idea de tot, saps? I deien, bueno, el tio supos que ha escrit això per cridar l'atenció i ho ha aconseguit, perquè, claro, ja tenia com a 400 comentaris en un minut, Què m'estàs contant? però claro, hi havia qualcú que li deia que no podia ser de cap manera, que s'ho estava inventant. Però, bueno, aquesta dona deia que sí, que realment era així, i que no li havia pogut comprar la consola, que ell volia, però no li havia pogut comprar per motius que siguin,
i el nin Vicky Gorrador. Mare, li va haver de dur l'hospital a consolar, no? Ostres. A consolar. Joder, no m'ho esperava mai. Jo això de l'atxem he de dir una cosa, tenc un germà que fa uns atxems que a vegades m'he preocupat més d'una vegada de que li rebenti el cap més que res, perquè tapa, saps? Hi ha una forma, no sé si ho sabeu, quan fan un atxem i pitges a davall el nas hi ha un nyirvi que màgicament tura bastant els atxems. Heu de provar un dia. Quan aneu a fer un atxem, vos poseu el dit índice a davall el nas i pitjau, enmig del nas hi ha un nyirvi i pres que calma atura un poc l'atxem. El meu germà havia sentit això i se pensava que en vez del dit davall el nyirvi tapaven el nas. No. A la boca. I qualque vegada feia uns atxens que pareixia que li rebentarien els tímpanos o els ulls li sortirien de les òrbites o alguna cosa. I m'ha sonat moltíssim en això. això. Què ha passat en aquest? Sí, aquest s'ha rebentat la tralla. Joder, macho. No. Sí diuen que se va recuperar, però. Sí que és vera que hi ha gent que a més fa renaus raros, perquè... Molt. Els atxens és una història, És una història, lo dels atxens, perquè allà la típica de... Pi! Un pitufo que ha fet un atxem. Sí. Ja, els telenyecos per aquí, què és això? I llavors ja s'estruendo enorme, que apareix que veig i vas amb una alta veu. Xau! Hombre, tampoc n'hi havia per tant, Llavors els xitxos i tot el que ve darrere. És un món, lo dels atxens és un món, Així com els fepets i això, els atxens és un món, també. Pues sí. Nada, què feim? Anem a els patos. Vinga, tenim una guarda de patos aquí que mos esperen dins una bossa de fa una hora. Vinga. Molla-los. Yeah! Vinga. Ara, ruix! Vinga, mollat els patos. Mollat les anècdotes. Vinga, mam. Ja no fan falta samples, així. No, així és més guai. A veure, tenim una anècdota. En Tià mos vol contar una cosa. Sí. Una cosa que li va passar un dia. No és així. Anem. Bueno, Tia, vaig a la gasolinera un segon, vale? Que han acabat la super sin plomo. l'has acabat de tu, cabron, que el teu cotxe menja més que el meu. Hombre, jo vaig amb un Dodge 4800. Que bou. Bueno, per aquesta anècdota he de dir que jo no som molt de contar com en Tomeu, que és més de contar històries d'aquestes que van damunt la part escatològica per bufar rots, gregalls. I jo som bastant, encara que pareixi que som un putes porcarros, a que nostre som bastant net amb aquest aspecte. I me'l va passar recentment, que eren en el llit, i al vespre havia estat profund el tema. Hi havia hagut sopar d'aquest de... Crec que havia menjat com a mínim bullit. Era això que hi ha hagut sopar generoso. Havies xerrallat, encarregat, exacte. I bueno, jo som una persona que som ordenat i cada matí de rigor normalment hi ha les dues escopetades, les dues salves. Pa! Saps? Sí, els trons de matí. Què passa? Que per A o per B, mira, ara aquí venen les nostres intimidats, hi ha gent que quan fa molt de temps que viu amb la seva dona i tal, i això no se talla un pèl, però en altre d'aquest tema, com que hi ha un pot de respecte. Jo li dic amor en això, quan ja fas aquests nivells de confiança. Bueno, jo l'estim, i molt. Son muchos años de estar juntos. No sap greu dir-ho, però per qualque raó, aquesta part com que hi ha un pot de respecte i m'agrada que sigui així, no pactado, no pactado, és a dir, sincerament, no pactado. Pactado, vale. No. Bé,
Va passar que això, xerrava, me van despertar, això devia ser un dissabte, crec, perquè no hi havia ni de cara, no hi havia ni de cara, no havien pujat, dormien fins tard i això i tal, ja feia claror. I amb això que estaven xerrant i bueno, te ve aquesta llamada que dius, hòstia, tio, això que ve és important, Ja, tu notes en la panxa i el cuerpo. Sí, vinga. El cuerpo t'ho diu. Sí, el que ve serà important. Claro, jo dic, si jo ara moll això, com que rompré algo que han creat durant tots aquests anys, que és aquesta confiança i aquesta Una animeta. Sí, diguem aquesta discreció que han tingut sempre. Claro. I, un decoro. Pues faré una cosa, mollaré fluixet. En fases. Fluixet, en fases. Aniré mollant poc a poquet, mentre xerram. Vale. En tomos, que era això, quan sortien... En fascículos, sí. Fent-ne un de gras en fascículos. A dir, seria aquest. Sí, exacte. Esta setmana... Però, això era els diumenges. Sí, però bueno, claro, estava tapat, hi havia llit. Hi havia llençol. Entonces sonava així, un poquet sonava... Pum! Seco. Vale? I amb això que quan xerram i tal, fa pum pum, i fa així. I diu, i veig que la meva dona aixeca una hora, Aquesta gent hem de recordar que en els seus voltants hi ha boscs, que viven un poc a zona agresta. Important aquesta puntualització, gràcies, Tomeu. Claro. Perquè és vera que vivim no a mi de la Garriga, però sí que hi ha Garriga a prop. Sí. Val? I amb això que veig que aixeco una hora, jo dic, hòstia, s'ha sentit un poc massa, però bueno, segueix xerrant, com si no hagués passat res. Vale? I amb això, bé, sí, després anirem allà i tal, i que graciós el que ha fet el nin, i tal. I veig que torna a aixecar l'hora. I dic, joder, m'ha pillat aquest pic, ara me dirà que és tal. Però bueno, jo seguia ben tapadet allà perquè jo no surti. Perquè no surti. I amb això, que ja lo darrer, quan seguim xerrant i tal, ja amb això que pujo un nin, ja hi havia més renou i tal, ja comença i tal, i jo me tranquil·litzo, ja li moll. Ja eren de segon nivell. Un poc més, tal, i veig que aixeca el cap i diu, has sentit això? I jo, no. Diu, sí. Diu, jo no he sentit res. I diu, que es can mullat és casar. I bueno, m'ho vaig de sincerar aquí, vaig dir, jo no podia més amb aquelles llàgrimes, vaig dir, no, cara, no he estat jo, me sap greu, però no, perquè clar, va ser una bona estoneta, jo potser em van sortir de 8 o de 9, saps, tot aquest temps, i clar, quan passa això, és que amb el so i apagat i tal, pareixia això, com una reverb estranya. Sí, la teva dona devia veure, mirant un altre cosa, diu, ve el caçador ja, amb una ristra de cartutxos gestats en terra. Clar, a ella no li quadrava que jo fes això tan obertament. Claro, i jo dissimulava, com si que no ha passat res, i mentrestant anava xerrant, saps? Eres com en Pere Paparra, dissimulava en Pere Paparra. Se pot xerrar i fer al mateix temps, fas vacío al mig. No. Perquè, clar, tires aire al mateix temps de les dues bandes. Jo crec que t'estires com un xiclet. Sí. Te pot quedar... Després tens hipo. A la panxa, sí. Clar, tu molles de baix, molles de dalt, això ha de tenir una reacció. Toda acción tiene una reacción. Exacte, algo no sé si passa. Bueno, pues això seria la història que van dir que som superescatològics. Ale. Bueno, pot ser tenir raó, pot ser seria un poquet... No, poquet. Varen mollar pets de discreció, no? Bueno, no passa res, mentre no te quedi aquest vacío de dins. Vale. No m'ha de quedar un vacío. Mira. Jo vull contar alguna cosa, també. Tenc una anècdota, de quan era un poc més jove, bastant més jove. Jo, al meu temps, vaig jugar a futbol tota la vida, però antes jugava a bàsquet. Tot té un motiu. Jo jugava a bàsquet perquè
en el meu poble no hi havia futbol, havies d'anar a Sant Llorenç a jugar a futbol, ja no m'acompanyaven a jugar a futbol, i ma mare me deia, has de jugar a l'hoquei aquí. I jo, però és que jo m'agrada el futbol, a xorres. S'oferta extraescolar lúdico-deportiva en el mercat a un poble petit. Només era bàsquet. I quan nosaltres érem petits era terrible. Ara ja és més baixeta i més. Clar, ja no tot. és menys extensa que el que tenen la majoria de nins d'altres puestos. Ara imagina quan nosaltres érem petits. Hi havia, a part de tirar-se pedres... Sí, hi havia altres esports. Hi havia... Jo m'agradava molt anar a jugar a futbol quan acabava en l'escola, però després me vaig apuntar a bàsquet. Era petit i dolent. He fet un spoiler Som ara. petit? Però dolent. I res... Un spoilet. Jugàvem a bàsquet, els 4 xerrioners, vàrem fer un equipet entre la gent de Sant Llorenç... I quan ja teníeu l'equip que ja feia un parell de mesos que jugàveu, vos vàreu posar una canasta, no? Exacte, ara vos hem explicat el bàsquet. Però és que això en el meu poble va ser així. És vera. Sí, fins que no hi va haver equip no vàrem posar. No vàrem posar canasta. O sigui, ara veiem quòrum, ara els posarem en material. Ostres, que m'estàs contant. Un dels motius que jo... no li agrada el futbol. Un dels motius meus de ràbia futbolera és aquest que deies tot en el futbol. No, perdona, és que volem fer un equip de bàsquet. És que el bàsquet... Això no agrada a ningú. I dic, com dius, tio puta. Ja està. Ok, ja està. Vale. Perdó. No, t'entenc la indignació. Fins aquí la indignació. Pues, nosaltres vàrem muntar un equipet entre xerrioners i llorencins. Clar, aquí va ser... Nosaltres no teníem ni moto ni res, encara xarda que teníem 11 anys, 11 anys. Ens van juntar amb gent que no coneixíem, gent de Sant Llorenç, perquè nosaltres no coneixíem molt a la gent de Sant Llorenç, ja que no teníem moto, no ens desplaçàvem i no els veiem. I vàrem conèixer gent nova, tal i qual. Res, passen els anys, fins que arribam que tenim 14 anys, la gent ja se treia carnet de moto, feia 2 anys que jugaven junts, i amb això que un jovenet... Carnet de moto als 14 anys, és que això només eren forrats, Sí, havies de tenir ebrols. No, No, jo no el tenia, jo ja vaig dir l'altre dia que jo tenia 16 anys, però jo els sentia xerrar, llavors con l'anècdota perquè el que sentia. I un de Sant Xerrió, que també tenia una moto, aquest llorencí va comprar una Aprilia, en aquell temps. Una Aprilia era de senyor. Hi havia variants i després Aprilias i coses, TZR i coses així, que eren marxes. Era top. Era una moto de fer via, però 49. Saps? L'estructura de fora tot és plastificat, pareixia una moto 600, però era 49. Vale? Molt de plàstic. La qüestió... feien via. Sí, anaven bé, en les marxes i tal, tenien 5 o 6 marxes, tal. I amb això que un dia després de l'entreno mos dutxàvem i un poquet més enterat en les motos i això, li diu a aquell que tenia l'Aprilia nova de feia un parell de mesos, i li diu, tu, i per mollar un pot la conya, perquè aquell ja de per si era un poquet fantasma, li diu, i que agafa la teva moto, que agafa l'Aprilia, la moto, i li diu, 100 km per hora, i diu, i sense topes, li va anar a mollar com a dir... Sí, clar. Quan li lleves els topes... Clar, sí. I ell estava un poc en fora, que no ho va sentir bé, o no ho sé, i diu, a tope 120. Com a dir... La meva moto ja fa 100, però a tope 120. És a dir, ojo, jo quan quan poso el casco davall el carburador i me pos un poquet costa per avall, ja fa 120. Res, aquestes motos duien un tope, sabó, que els llevava algo. Jo no ho sé en aquest nivell, tu segurament ho saps més bé que jo. Sí. De fet, mira que jo no tenia anècdotes, com tu, i al final sempre surt algo. També fantasmes d'aquest sabó que n'hi ha per tot. Sempre. Això que xerràvem avui. A l'edat de queixa... Aquí, la pel·lícula Ghost me va fer mal. Sí. Molta. I és un disfrut que hagi passat gent en el nostre voltant d'aquest tipus, perquè llavors recordes aquestes anècdotes i tot això. Un poble de veïnat que era molt, no direm qui és, però bueno, se poden donar per al·ludits si me coneixen. Que n'hi havia un que deia que no li deixaven llevar topes de la moto
i de tant donar gas els havia cremat. Havia cremat els topes, que eren de plàstic. Saps? Bueno, hi havia diversos tipus de topes. N'hi havia uns que se posaven en el variador perquè no agafats les voltes que tocaven, hi havia diversos tal, n'hi havia que se posaven en el carburador, en el gas, hi havia diverses maneres de limitar de fer un tope. La força que podria arribar a tenir la moto, que no és que tingués molta força, però era una manera... Se suposa que per llei o per norma o el que sigui, no poden passar, crec que són 45 km per hora. Tot els hi posaven un topes, o per això, o també perquè fessin el rodatge. I després de fer rodatge els hi llevaven. Vale. I se suposa que no els hi podien llevar. El primer que feies, quan tu tenies una moto d'aquestes, és agafar topes fora i a tope. A tope. Com el teu companyero. A tope. I doncs hi havia un que deia això, que ell no havia llevat els topes, que la moto feia més via perquè els topes els havia cremat de tant donar gas. Ostres, molt bé, no? No, hi havia historietes d'aquestes bones, saps? Darrere les motos, ja t'he dit, no m'ha tocat molt de ple perquè no em vaig tenir, però tot el que sentia ja per Pablo hi havia per escriure un llibre. Era un detector de fantasmes, eh? Mare de Déu, sí, i la teva moto era la que feia més vides, Pablo. Era el reflejo de l'alma, perquè fantasma o no fantasma, però jo era cutre en aquell moment, el que te vaig contar, que jo duia un escarp perquè el motor se m'aferrava, perquè anava de segona mà de prestau i la meva moto menjava molta benzina i no feia via. No feia, s'ofegava, saps? No sé qui me va recomanar que li posàs el pinyó de darrere, que li deien Catalina. Sí, la Catalina. Més petit, s'ofegava, havia de partir en penguent en les cames, era un puta desastre i tal. Però bueno, l'estimava així com era. Lo xerrem. Sí. De fet, he estat de les poques persones que conec que ha tingut un accident atropellat per la seva pròpia moto. Que li vas passar davant. Sí. Com va? És vera? Sí. Si m'estàs contant. Perquè moltes vegades tenia la pipa, sí? que és el que agafa la bugia. Exacte, sí, la xispa, moltes vegades fugia. Ah, i s'aturava la moto. I la moto, quan llevava la pipa... Sí, això ho sentia molt, ho sentia. Claro, què passava? mentre hi quedava com aturada. I un pic me va fer mal contacte, li vaig anar a posar en la mala sort que me vaig enganxar en el mateix manillar, vaig doblegar el manillar, la moto me va passar, jo vaig passar per damunt la moto, i la moto, claro, en aquell moment va passar bé la pipa, el gas se va quedar pitjat i me va passar la moto en les dues rodes per damunt. Ja m'estàs contant? Sí. Te va fer mal? Te va fer mal? Vas raspades. Sí, perquè anava... Realment, la moto estava fallant, o sigui, anava costa per avall i li va bastar... I se van donar totes aquestes casualitats perquè si no, no podria ser. El primer que faig, la moto va anar i va pegar la vorera, no va fer res, no va pegar ningú ni res. El primer que faig és aixecar-me i veure si qualcú m'ha vist. Hombre, el decoro de xetxar-se i espolsar-se un pot a pols. No, per sort no hi havia ningú, no hi va haver ningú que m'havia... Després te vas tirar en terra i, ai, quin maler. Però no conec ningú que l'hagi atropellat la seva pròpia moto. Ostres. Jo en sé un que va atropellar un asa. Sí, amb un variant. Per damunt, li va passar per damunt, però. No. És a dir, el Sasa, qui va atropellar aquí? Ara t'ho explic, va sortir d'una curva i va trobar un asa al mig del carrer i el tio anava ràpid, li va fotre... Haurem de fer una secció de variants. Exacte, una variant. De variants, una variant. Una de secció nova que se diu variants. Històries amb variants. Ja l'hem feta, però bueno, res, jo ja... Només és això, que li va fotre bolero a Sasa, el va matar. Hòstia, en sa moto. Anava 80 o 90, deien. I el tio va estar de més 2 mesos a l'hospital, bastant fotut. Joder. Bastant fotut. O sigui, ell quasi hi va quedar, Sasa hi va quedar, un puto desastre, vamos, un variant, ja me diràs, ben al mig de Sasa, paf! Li va fotre bleda, li va base per tot, i va haver el lot per tot, la variant destrossada, i ell li va dur recuperació llarga. Me'n record que li va dur bastanta feina, sí. Ah, bueno... Desastres, tio, desastres. Tia, què te pareix si deixem les anècdotes, no ho sé. Jo crec que sí, tu tens una altra... És igual, però és que no avançam. Què s'hi diu? Hem engripat el motor. Engripat Estavi... No, Estavi eres tu, Barro. Pues cap problema. Canviant de secció. Vinga,
tia, ara me sap greu perquè jo ara aquí... Vols que comenci jo? He xerrat jo fins ara, però bé, interrompe-me si vols. Mon anem en el vocabulari graciós. No, està bé, perquè en el final recordem aquesta secció en els nostres oients, en els 3.000 milions de persones que ens escolten, va de que són paraules gracioses que mos han dit els nostres fills. Sí. Vale? És a dir, aquí és que com que són petits, són graciosos i tal, és a dir, en Tomeu té dues nines, jo tenc dos nins i mollen una darrere l'altra, supos que hi ha un pot de càrrega genètica aquí. Sí, molta. Molta. I nosaltres ja fa temps, perquè és que fa temps que ho fèiem en això, teníem una fulla i apuntàvem les coses per dir, perquè qualque dia recordem molt i tal. En el final, el que ha passat és que ho hem aprofitat per ficar en aquesta secció i d'aquesta manera immortalitzar aquestes cosetes. Les xorradetes i tal. Aquestes cosetes, si ja he escrit. Un dia saps que els nostres fills a lo millor hi ha la possibilitat de que escoltin això en 16 anys i mos vulguin matar o alguna cosa. No. No ho sé. Digo. Ahir escoltava, clar, amb el tema aquest de que tenim un desfase entre el capítol que hem gravat i el capítol que escoltam, vale? I de duia el meu fill gran amb un amic seu dins el cotxe que l'acompanyava en el seu amic, l'acompanyava a casa seva. Sí. Vale? I el meu fill diu, papà, posa'm-mos el teu podcast. El meu papà fa un podcast, allà, superorgullós. Jo dic, no pot estar orgullós d'altres coses, me cago en ell, puta nit. En sèrio, saps? No, espera, que això... A més, podeu posar el podcast en els vostres fills, però nosaltres el classificant ja específic perquè deim moltes paraulotes, les tomam molt, deim porcades, xerram de sexe i tal. Sí. Jo crec que són coses sanes, però bueno, en principi li posam una E d'explícit. Si vosaltres li voleu posar el podcast en els vostres fills, és la vostra responsabilitat. No volen saber res, que després ens envien àudios dient que estem perjudicant l'infància d'aquests nens. Sí, que són massa grossers. Diu, nosaltres no pot dir això perquè nosaltres no... Igual, el que sigui. En fi, li posam aquest capítol, el capítol més bon, el capítol més dolent i tal, però bueno, aquest tampoc no crec que passi de posteritat per ser el més bo del món. S'estaven escoronant en xistes que inclús jo havia vist que posaves i tal, l'hipopòtamo del Nilo, i de, que bo, papa, ni lo sé, ni lo entiendo. Allà, escoronant-se tots dos, a l'assiento darrere, però unes rialles que tu veus que s'aixapaven, plorant, els nens varen sortir del cotxe plorant. I te dius, hòstia, igual mos hauríem de plantejar i fer un programa infantil. Sí. I diu tal, perquè... Tia, m'apareix que me veig com els cucarbes des del 2023. Però és brutal, tio. Fem un cucarba. És brutal, però és que en el nins... Jo no hagués pensat mai, jo que pensava que fèiem un humor adult, superevolucionat, saps? Superintel·ligent, saps? Humor intel·ligent. Més allà, sí. Això és el que tira, això és el que sempre ha tingut gràcia. Que nosaltres intentam fer com un xistes un poc més recercats i coses d'aquestes, i resulta que s'escoren, però a més de qualsevol tonteria. I a més coses que dius, i això ho heu entès? Diu, i arriben de qualsevol... Bé, el que sigui. Bueno, perdona, Tomé. Només en aquest tema, diu, són coses que diuen els nostres fills, quedaran per posteritat, i després el que dius, a 16 anys, bueno, a 9, el meu l'escolta. Claro, no, mira, i d'ara els tornaran la moneda, és a dir, nosaltres ens fan gràcia les coses que vosaltres deis, i ara vos donarem una mostra. Ens retroalimentam. Claro, mira... M'ha dit un altre Fantacero. Claro, que sí, la Fantacero per los cerdos. Fareu aquí. La meva filla petita, que girar les parauletes que tant m'agrada, un dia va veure una carabassa i li va dir cabarassa, i jo cabarassa pues, ho vaig trobar molt graciós. Vaig dir, ostres, la cabarassa. I vaig dir, sí, la cabarassa, i jo li vaig repetir, la cabarassa, tal qual així. I pot dir una altra, perquè crec que tu en temps, com sempre, tu vas fer més... Aniré de dos en dos, és que ja en tenia un parell, perquè així hauré copat les que tenc. És que la que has posat aquí m'agrada. Aquesta és molt bona, dins el cotxe, els apart música, les nines, i va ser la petita, però la gran sí que ho sap dir ja. D'escoltar la gran, de menem-m'ho jo,
els agrada la música així, un poc en mallorquí i tal. Papà, mos poses en ganxito? Clar, ella ja havia sentit la paraula ganxitos. Ha perdut una oportunitat de tenir un nom més bo, artístic. En Changuito... La versió de nen petits, la versió més infantil. Ganxito. Changuito, des d'aquí, si te fas un nom tipus Cucorba per fer música, per favor, que sigui en ganxito. ¿Vale? Ahí lo dejamos. En castellà, a més. Però bueno. En ganxito. Bueno, el meu petit... aquesta és una paraula d'aquestes que va girar de tot d'unes. Ells, sense voler, aprenen la versió bona. Vale. I jo m'agradava tant que li he tornat a girar. Vale. Que és turita. Turita? I què és turita? Papà, m'he fet mal, me poses una turita, han dit. Una turita! I me va aparèixer tan encantador i tan... A més, quan tu poses una tirita és perquè no surti sang. Claro, turita, de turar sa sang. Claro, turita. És més bona. Molt més bona, molt més bona que una tirita. I jo no deia res. Saps? És com el gran, que a una harmònica li deia bufar mio, i jo vaig dir... Bufar mio? Sí. Però era petit, quan... Molt bé. Això li deia... Vamos, era un bitxo petit i li deia bufar mio, perquè li va començar a dir això. I un moment donat giren i diu harmònica. I jo, no se diu harmònica, ni de conya. Però ells al final ho acaben dient. I dos petit, a un moment donat, ve i me diu, papà, em posa una tirita. I dic, no se diu tirita. No, això és una turita. Una turita. Sí. Si han de turar sa sang, claro, no funciona si no és una turita. I de tant d'insistir-li, ara torna a dir una altra vegada turita. Els vendrà d'esturar, turita. Hem de posar una turita aquí. Correcte. M'agrada molt, m'agrada. Jo tenc un auriculat. Com si... Aquesta és com els altres veus, Altres veus, auriculat. I després tenia també un talqui-qualqui. Que aquí jo, si ho hagués volgut fer volent, no en hagués sabut tant com dir un talqui-qualqui. És un walkie-talkie, no. Te xerrarem amb el talqui-qualqui, te van regalar un talqui-qualqui. És que és boníssima. I damunt auriculat, el mateix tipus de dislèxia, fins fa no res gran de cablet. Un cablet. Que passava que feien instal·lació de Can Nostra i tot això, i diu, papà, t'he d'ajudar a passar els cablets. És una mescla de tablet i cable, Cablet. Que grande. Ficava un cable. Per què ficava aquesta T? No ho sé, però també era molt graciós. És guai. Aquí ara pujareu un poquet un nivell perquè aquí és paraules d'una persona més gran. No era ja un nin, ¿vale? Ahí lo dejo. Frozen, que és la versió alemana de na Frozen, i ja no puc... El mostachito. Sí, no són capaç de no fotre l'accent alemany quan diu és que he posat na Frozen. I ja he dit, Frozen! No, Frozen. Vols que te posi na Frozen a la tele? La versió alemana de na Frozen. Brurli, en vez de brownie, fer un brurli, un postre, i una tarta de Tinder. Ara se deuen usar molt aquestes tartes. Tarta de Tinder igual se'n fan. Sí, de tartes de Tinder. Una quedada, a lo millor una quedada li diuen una tarta de Tinder. No? Sí. Anem a fer una tarta de Tinder. Pues jo, una fresca, aquesta última treta del font, és petit, no li agrada bé, coses que feim als nostres fills que no els agraden i que tu dius te sap greu però li has de fer, que és posar qualque tipus d'esprai o el que sigui tal per desembossar el nas, que s'embossen a tope i tal, i que aquests no se saben treure tant el moc, a veure que aquest se moca però no arriba a el que sigui tal, i van posar... Te'n recordes que em van xerrar ja en el programa de Nassonets? Sí. Que me'l va aparèixer, que no el trobàvem. Que és una passada, aquest nom, Nassonets. Ell l'odia. Però el tio, tot collons, se n'ha donat compte que això li va bé i diu, papà, m'has de posar una miqueta d'això del nasset. I jo dic, Nassonets, vale, ok, ara te'n posaré.
I diu, vaig allà i el veu que ja se prepara i diu, joder, macho, que fa 2 dies plorava quan li deia que li havia de parar les necessitats i estic aguantant com un campió. Se prepara allà, el veus allà que agafa aire, li poses d'això, li posa una xuflada de cada nas i quan li posa de darrere diu, fa així, Pucci! I jo... A santo de què? Magí se meva diu, perquè ha dit Pucci. Diu, sí, li torna a explicar una altra xuflada i diu, Pucci! Pucci, això és un personatge de Simpsons que va sortir només un episodi. Si no, no sé què és. No. Pucci. Vale. I dic, Mateu, diu, per què dius Pucci? I diu, per no dir puta. Papà, no m'estiris la llengua. Joder, en sèrio. Ostres. 4 anys, eh? 4 anys. Alerta. 4 anys. Apunta mare. Mem, ell ja té un filtre, no és fàcil posar-se un filtre a un mateix, com a dir, no diré una paraulota... Perquè sap que li direm, perquè sap que hi ha un control, i al final, però tot i que anem un poc escape libre que nostre, pues, hi ha unes certes regles, una norma i tal, una disciplina, i que intentant que les coses no se'n vagin de mare, i ell se'n dona compte i ho atura. Molt bé. Què vols que digui, saps? És que m'ha pot a huevo, saps? Pucci està molt bé. S'ha inventat aquesta paraulota inventada seva. I res. No, tal qual, suqui. Hòstia, ara que t'he dit suqui, que és una paraula que sempre m'ha gratat un poquet de bon ve tot això. Sé que hi ha puestos on diuen suqui, sullar, coses així. I tia, tu... Espera, acabat la secció, és una secció dins una altra secció, això que és ara que estàs fent? És una intersecció. Què fa? M'estàs tornant de l'altre dia, no? Les pilotes? Sí, mem. Jo vull que aquí ara deixem una cosa clara. Vale, sí, podem ficar una secció nova. I és vocabulari de Mallorca profunda. Vale, perquè jo tenc una qüestió. Jo te faré ara aquí d'això. El Tomeu troba que en el darrer programa que vàrem fer li vaig fer moltes travetes i moltes tancadilles i molts palos dins les rodes, saps? I ara s'ha inventat sistemes per putear amb jo. Saps? En vez d'anar junts, el programa, pues, m'intentarà putear jo. Putear al puteador. Ara veurem, exacte. Menys de la teva medicina, ara veurem per on surt, vale? O sigui, això pot sortir qualsevol cosa. Com diuen a Mallorca, per pataneres. Vale, ok. Te sortiré per pataneres, tia. Te posa la música forta i ja està. Està molt bé. Xerra. Si vols només deixar música, tia. Vale, ja està. Vale. Vinga, dale. Mem, hi ha una cosa que m'has d'aclarir, perquè és una cosa que nosaltres no empleam i vull que la m'aclareixis tu. Perquè si no la m'aclareixis tu, jo no m'aclareix. Vocabulari de Mallorca profunda, que és d'on surts tu. Aquest espècimen surt de la Mallorca profunda i emplea molt unes paraules que és sutsuquí, sutsullar, sutsullanos, paraules un poc inconcretes, un poc de Mallorca profunda que ja se senten poc o gens, perquè he dit la veritat, se senten poc o gens, i, tia, m'apareix que haurien de cridar a una persona que no és persona, que per tot el món se troba, que crec que mos podria explicar molt millor, vale? Tenim en nosaltres des de Barrio Sésamo ni más ni menos que en Coco. Hola, Coco, benvingut en el programa. Hola, amigos. Com estàs, rei? Va bé o no? Coco! Espera. Coco, estàs bé? Coco? No sé si ha quigut o ha aferrat el bany. No, que la música se ha acabado. Ah, vale. Bueno, tengo que hacerlo en castellano, en mallorquín. Bueno, tu, la eina de comunicació que més trobis adient, mos pots emplear a la que tu vulguis, ¿vale? Bueno, pues dime tú, que yo he venido a este programa y no sé de qué se habla. A ver, nosaltres aquí teníem una qüestió... Jo xerraré en mallorquí. Pots xerrar l'idioma que vulguis, només faltaria.
Mem, nosaltres voldríem saber que mos explicassis, perquè tu eres un expert, me'n record que tenies carrera amb coses bàsiques a Barrio Sésamo, com explicar gran, petit, pesat, lleuger, coses així. Però aquí a Mallorca tenim un parell de paraules que jo sé que tu ets expert en totes aquest tipus de paraules, com, per exemple, jutsuki. Mos podries explicar què és jutsuki? Invento. Jutsuki, claro que sí, Tomeu. Jo som aquí per explicar el que vosaltres vulgueu, perquè jo m'encanta explicar coses. Som superpesat, no sé de què punyeta xer, però sé explicar el que és en fora, el que és a prop, el que vulgueu. Jo vos explico el que vulgueu. Aquí a Mallorca nosaltres deim jutsuki quan és aquí. Per exemple, fem així. Això és jutsuki. Ah, vale. I això és jutsuya. Ah, vale, aquí darrere. Aquí hi ha una diferència. Això, explicar això un podcast és un poc complicat, però si vosaltres me véssiu, ara estic remenant el boll. Bé, ja vos puig... Mira, ara ha fet 4 passes enrere. Soc enrere? Sí. Jutsuya? Vale. Faig les passes molt petites. Jutsuki? Ah, vale. Mem. Això és jutsuki i això és jutsuya. Vale, i... A on som ara? Heu de contestar. Deixaré un segon com si realment qualcú contestàs. Jutsuya! Molt bé! Ah, vale. Vale, no ho entenia. Mem, no arranca això. Mem, jutsullanos, què és? Perquè jo he sentit jutsullà i jutsullanos. Què és jutsullanos? Hi ha dues formes per diferenciar el que és jutsuki d'un plano parescut però no igual. Vale. Sí. I jutsuya a un plano parescut però no igual. Vale. És a dir, quan tu dius jutsukines, sí, és més o menys igual però no és jutsuki. Vale. Dirien que és per diferenciar entre... Si fossin metros, o quilos de metros... Quilos de metros? Quilos de metros serien... Un metro jutsuki. 80 centímetres jutsukinos. Ah, vale? Quasi. Jutsuya! Vale. Jutsuya serien de 8 metres i jutsuyanos de 9 metres i mig. Ah, és superfàcil, Tomeu. Vale, molt precís i no hi havia quigut. És superpràctic. Joder, no ho sabia, perdó. Cabron. Ostres. Coco, bueno, moltes gràcies, tio. No esperàvem després aquest també resultat. Un dia, si vols, podem explicar el que són els de llons, els de llonces i les de llones. Ah, que no és el mateix tot, això. No. No és el mateix. No mogis tantes cap que te faràs una dislocació. Un dia podem explicar, si voleu, el que són els de llons, els de llonces i els de llonos. Vale. També hi ha una certa diferència. Bé. Coco, no anam molt bé de temps avui, m'apareix, per explicar aquestes coses. Pot ser? Tia, com ho duim en això? Avui, pues, com sempre, a la PU. Rozant el pòster, sí. No? Vale. I ho podem deixar aquí, no? Coco! Bé, jo me'n vaig. M'he ficat una altra vegada i la catxa. Coco, tu dues una xapa, no? Has vengut volant. I aquí hi ha una Paquita Tomàs. Hombre, jo sempre som aquí darrere. Allà no hi cabrem. Que els feia un arrosset, però avui no havia de sortir ja, I qui pot fa tanta gent? He sigut de Montserva. Quina gentada que hi ha aquí. Hombre, quin públic vos pensava que tindríem? Hombre, amigos, es que desde la luna se ve tan bonito esto. ¿Estela que el dus o no el dus? Puta mierda. No. Nosotros os recuerdo que hemos venido solo a mirar y aplaudir, ¿vale? Venga, sentaros otra vez al sofà, por favor. A tots a dins d'aquesta capsa, la tancam en pany, però, i... I seguim en el programa, ¿vale? Venga, va, te no avanzamos. ¡Trata de arrancarlo! ¡Por Dios! ¡Trata de arrancarlo! En sèrio, mem, tia, hem d'allargar això molt més... Te posar música èpica, no me toquis els cons, ara te vol aturar. No m'ho vull aturar. Mon anam... No, podem aturar. No sé com anam, No sé com anam. No, fatal, però ara un segon atarmi d'estes. Fatal, vale.
és que som més pesats. Quan mos enrotllam, com a putes persianes, tio. Ho poden deixar aquí. És que llavors mos fugirà, farem un episodi que tornarem a pellar puestos insospechados. Insospechados. Vale. Doncs res. Ho podem deixar aquí. Lots i lotes. Com era això? Escoltau! Estem d'en... Franco, mos van dir moltes mentides. He prescut un coco, ara. Bueno, lots, crec que és hora de baixar la barrera dels bufotes quan s'has no té set, ja... L'amos per de més que sildi. Avui d'ahir, bon any 2024 a tots. O no? Com així saps que és... Perquè sí, perquè som adivino. Tenc una arrel de bruix. Ets un divino. Sí, soy super divino. Avui molt bé. Vinga, adeu.